Nosotras corresponde la parte de presentación de la nueva guía, de lo que serían el cambio, lo que aporta que esta guía. Y antes de comenzar, bueno, yo volía abundar una mica en en lo que se ha dicho antes por parte del director general. La guía que esta es el fruto de una, por una banda, es de una relación que mantenim desde fa una mica mes de 10 años entre la Dirección General de Servicios Penitenciarios y Afer Religiosos. La guía es un del fruit de esta relación y de este trabajo conjunto que portem, que es un trabajo que es veu posiblemente menos, pero que es muy importante porque de alguna manera es el que permite la base para que la asistencia religiosa a presons, que las necesidades derivadas de las creencias de las personas es puguin dur a terme. Nosotros poseemos las bases, podrían decir, por parte de la administración, pero evidentemente ya mucha gente trabaja al entorno de yo, compañeros y compañeras, aquí hay algunas presentes, el personal que trabaja a presons y sobre todo las confesiones religiosas, en las cuales mantenemos una relación muy intensa, podrían decir, muy continuada y esperen que continúe allí. Bueno, la guía es allo, es el resultado de un trabajo, renovación de una guía que se había hecho al año 2010. Y bueno, es un producto, una mica mixta, ¿no? Entre la administración y en par colaboración de Eduard Ibáñez, de Justicia y Pau, como expert extern en la redacción. Y la resta es la revisión de la guía anterior, más afegit, que se han hecho aquí por par de Agustí Iglesias, que es el técnico con el cual colaboré en Afer Religiosos, y en par me va también. Y además yo también yo voy a hacer una cierta reivindicación, ¿no?, de lo que sería el papel nostre de la administración en cuanto a la aportación técnica que pueden hacer. Dejem un producto, como se ha dicho el anterior, que continúa y es de alguna manera la realidad de la administración, ¿no? Bueno, es la administración catalana. Va ya en la seva obra y la seva obra independientemente del governs de una continuidad, eso es lo importante en sembla o en sembla de lo que ha de ser un país y en todo caso un estat, ¿no? En el caso que fos. Y bueno, sin más preámbulos, nosotros partimos de una guía que es la guía que está del line 2010. Pero ya en cambios. Los cambios son productos de necesidades que se han visto en el transcurso de este que se ha hecho servir la guía y que nosotros también hemos continuado aquel trabajo y pasemos a la guía actual, ¿no?, que es esta, cambia el formato de la portada para diferenciarla y veremos también lo que serían los cambios en cuanto a continguts. En primer lugar, sería interesante hablar por qué una guía, por qué necesitamos una guía respecto de la diversidad de creencias. Bé, nosotros hemos identificado algunos motivos por los que creemos que justifica la existencia de esta guía y, de fet, de muchas otras guías. Como ha dicho antes el director general, desde la Dirección General de Afers Religiosos, en colaboración con otros departamentos, hemos endegat desde hace ya una serie de años diversas guías que difonemos per tal de ayudar a que se coneguin més els drets en llibertat religiosa y, per tant, que respectin també més aquests drets en llibertat religiosa. Per què aquesta guia? Per exemple, un motiu és perquè creiem que és una manera senzilla de difondre els drets en llibertat religiosa entre els treballadors de l'àmbit penitenciari. Ens agrada dir que ens agrada sobretot fer una tasca de difusió dels drets en llibertat religiosa perquè no és, a vegades, no són els drets més coneguts, oi que sí? Vull dir, si sempre dic, com fem sessions d'aquesta mena, si preguntéssim pels drets fonamentals de les persones, home, potser en aquesta no és l'àmbit, no? Però en molts àmbits el dret a la llibertat religiosa no seria el primer que citaria. Doncs per això mateix creiem que aquestes guies ens ajuden a difondre el dret a la llibertat religiosa entre tots els treballadors i específicament, en aquest cas, entre els treballadors de justícia o de l'àmbit penitenciari. També la guia ens serveix o és útil perquè és una manera de donar a conèixer les característiques de les diferents confessions religioses. Fa poques setmanes vam fer un estudi a la Direcció General conjuntament amb el Centre d'Estudis d'Opinió que el que ens va posar a relleu era que en una bona part de la societat catalana
o amb el coneixement sobre la diversitat religiosa era com a mínim millorable, que havien ganes de conèixer i consciència de la necessitat de conèixer la diversitat religiosa, però que el coneixement efectiu era encara poc. Creiem que una de les tasques fonamentals que va fer la nostra direcció general, en aquest cas, és la d'ajudar, contribuir, conjuntament amb les confessions religioses, òbviament, a que es coneguin més les característiques i les necessitats de les diferents confessions religioses. Per això, com veureu més endavant, hi ha unes fitxes de totes les guies i també en aquesta, en què s'expliquen les característiques pròpies de les diferents confessions. Altres motius pel que creiem que aquest és un instrument útil, doncs, per exemple, perquè és una manera de compartir i posar en valor les iniciatives que es duen a terme als diferents centres penitenciaris. Efectivament, som molt conscients de que no es comença de zero, vull dir que tots els centres penitenciaris ja fa molts anys que fan una tasca molt important en pro del respecte dels drets en llibertat religiosa. També és cert que a vegades no es coneixen totes aquestes tasques i creiem que a través de la guia doncs és una manera de que es coneguin en els diferents centres amb aquestes iniciatives que es duen a terme. I finalment també, com a un dels últims motius, és perquè creiem que és una manera de donar eines als treballadors públics sobre com gestionar les diferents demandes dels col·lectius religiosos. Efectivament, com tots vosaltres sabeu, les diferents religions formulen demandes en els centres penitenciaris en aquest cas i a vegades es poden plantejar dubtes sobre com tractar-les. Doncs bé, a través de la guia es donen algunes indicacions sobre com afrontar aquestes demandes o a vegades simplement doncs això, vull dir, experiències de com s'ha fet anteriorment en d'altres centres. Ara però us explicarem a qui va destinada la guia, tot i que alguna cosa ja us anem dit. Bueno, és una guia fonamentalment per orientada als professionals que treballen a l'àmbit penitenciari. No està pensada com una guia per informar als interns, o sigui, si llegiu la guia veureu que les indicacions que hi ha quant a recomanacions, quant a una certa informació possiblement de tipus jurídic i altres coses que conté, està adreçada al personal que depèn de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. Això no vol dir que, bueno, que la informació que conté pugui ser d'interès en general, no? per públic en general o persones que no treballen directament a presons, en el sentit que deia Agustí, en quant a informació sobre la diversitat religiosa o en quant a la legislació mateixa o altres informacions que conté. Però sobretot és una guia molt orientada al personal nostre que ha de treballar dia a dia amb els interns. La guia estarà disponible a través d'internet, hi ha alguns exemplars en paper que al final us repartirem i se farà una difusió a tots els treballadors de l'àmbit penitenciari. I, bueno, la guia aquesta, com dèiem, és una renovació, una actualització de la guia de l'any 2010 i ara us presentarem quines són les principals novetats que aporta aquesta nova versió. Per exemple, us dèiem que la guia té dues parts, diguéssim, o té dues vessants. Una part més de renovació dels continguts de la guia que ja existia fins ara, que segurament molts de vosaltres coneixíeu, i una part de novetats, de coses que s'han incorporat ara i que no existien a la versió anterior. Una primera qüestió molt evident és que hi ha una reorganització de la informació de la guia. Una reorganització que es fa molt evident només comparant els índexs. A l'esquerra trobeu l'índex de l'any 2010, de la guia referent a l'any 2010, i aquí a la dreta, ho dic bé, eh? Sí, trobeu l'índex de la guia de l'any 2015. Com veureu, s'han incorporat diversos apartats, alguns dels quals ja d'alguna manera estaven a la guia anterior, però ho hem fet diferent, diguéssim, ho hem presentat d'una manera diferent. Alguns dels que podríem destacar, tot i que ara hi entrarem amb una miqueta més de detall, per exemple, doncs és que hi ha una explicació una mica més digerible del marc jurídic. Més digerible vol dir més passable, eh? Allò que ajuda que la gent s'ho pugui mirar amb una mica més d'amabilitat. Hi ha també un apartat, un nou apartat de bones pràctiques que després us explicarem. Hi ha un apartat també sobre com demanar assistència religiosa a la presó i uns annexos bastant més amplis que no pas a la versió anterior.
amb referències legals, informació més àmplia sobre les confessions religioses, un quadre resum, que de fet ja hi era a la guia anterior, una referència al calendari de festivitats religioses i un recull de recursos. Com us comentàvem, per exemple, una de les novetats de la guia és que hi ha una actualització de la normativa, i sobretot això, fem una revisió més completa i entenedora del marc jurídic. Si us havíeu mirat la guia anterior, bàsicament el que feia era un recull, treiem extractes de les diferents normatives, que ningú s'espanti, que us estic veient la cara de susto, no us explicaré tota la normativa referent a l'àmbit penitenciari o a l'àmbit dels drets en llibertat religiosa. No. Si algú té ganes, diguéssim, de saber-ne més, després al final us donarem l'exemplar de la guia i us la podeu mirar. De fet, l'apartat jurídic a la nova guia està dividida en dues parts. Una primera part, inclosa en el que és pròpiament el cos de la guia, i en el que es fa una explicació en prosa, diguéssim, de tot el que és el marc normatiu. I finalment, si algú, diguéssim, té més interès, doncs efectivament es pot remetre als annexos i consultar la normativa tal qual. Què podríem destacar o què es destaca sobretot a la guia respecte al marc jurídic? Home, sobretot es posa de relleu la importància del dret en llibertat religiosa, com us deia abans, com a dret fonamental. Sempre expliquem també en aquesta mena de sessions com el dret en llibertat religiosa està reconegut a l'article 16 de la Constitució, no se'l van deixar per l'últim, vull dir, està força endavant. I per tant, val la pena que tothom tingui consciència de la importància d'aquest dret, que a més, com també s'ha dit anteriorment, no està limitat pel fet que una persona estigui empresonada. La persona manté els seus drets de llibertat religiosa també en l'àmbit penitenciari, més enllà de les limitacions que òbviament implica el fet de no tenir llibertat. Amb això volem posar de manifest, creiem que també cal posar de manifest l'existència d'uns acords de cooperació de l'Estat, acords de cooperació o acords de rang internacional de l'Estat amb diferents confessions religioses que reconeixen determinats drets a les diferents confessions religioses o algunes confessions religioses pel que fa a l'assistència religiosa dins de la presó. En aquest cas, per exemple, l'Estat té acords amb l'Església Catòlica, amb les Esglésies Evangèliques, amb les comunitats jueves i amb les comunitats islàmiques que els garanteixen uns drets específics en els centres penitenciaris. Doncs la llei ho reconeix i la guia també ho recull. I creiem que val la pena posar-ho en manifest i sobretot que els treballadors dels àmbits penitenciaris ho coneguin, ho sàpiguen, que aquests acords existeixen, que tenen rang de llei i que per tant han de ser respectats. Hi ha també tot un recull de legislació referent a l'àmbit penitenciari que abunda més en el mateix, posa més l'accent en el mateix. Ja us dic, ara no hi entraré per no avorrir-vos, però si teniu ganes podeu mirar-vos la guia i podeu aprofundir molt més. Amb la guia també, com us dèiem fa un moment, incorpora un recull de bones pràctiques referents a la gestió de la diversitat religiosa en l'àmbit penitenciari, que bàsicament l'ha elaborat l'Eduard Ibáñez, que avui no ha pogut acompanyar-nos, però que ara el Julio ens explicarà una miqueta per sobre. Bueno, en quin sentit té aquest recull de bones pràctiques? Bueno, nosaltres considerem que hi hagi un apartat de bones pràctiques dona visualització a el que es pot fer per posar en evidència la diversitat religiosa i sobretot posar en evidència la connexió entre les diferents religions, el punt de trobada, el punt que poden tenir de pont entre elles. I per això hem intentat buscar tant dintre de l'experiència nostra, Catalunya, Espanya i a nivell internacional, exemples que podríem referir a la guia per il·lustrar aquesta idea. Per una banda seria aquesta cerca, no?, de com s'ha gestionat el fet religiós als països del nostre entorn. Això també pot ser, no?, per nosaltres una mica un mirall i una font d'inspiració, no?, per millorar, per canviar i a la vegada per reconèixer el que estem fent com a feina. També la idea de que s'ha parlat aquí fa un moment del vincle, no?, que pot haver entre l'assistència religiosa
i l'orientació que té la presó en el sentit de rehabilitació i inserció social. O sigui, d'alguna manera són forces que caminen en un mateix sentit, no? A la millora de la persona, a la persona que es connecta amb si mateixa i amb el món, que és el que podem trobar com a punts en comú que tenen les dues accions, no? Tot i que cadascuna, evidentment, en el seu àmbit. També hem trobat experiències de bones pràctiques en relació amb el que seria la cooperació i l'intercanvi entre confessions. I això també és interessant, no? En quant a possibilitat de xarxes internacionals d'agents pastorals, trobades ecumèniques interreligioses, després mirarem alguna imatge, i trobades entre experts, assistents religioses i professionals de l'administració penitenciària. Una mica, bueno, les diferents potes que pot tenir la manera de concretar-se el fet religiós, no? No són només les confessions, ni és només l'administració, sinó que hem de tenir aquest punt de trobada per poder parlar de les necessitats que se generen en un espai de diàleg. I després també, bueno, hem trobat activitats i hem recuperat, no? Activitats de reflexió, formació i diàleg interreligiós. Considerem que és important, no? El no viure la religió, el fer religiós com una cosa que si nosaltres no som practicant està lluny de nosaltres, sinó, bueno, provocar un interès i un coneixement i un apropament, no? El que seria per poder treballar millor, per dir-ho, no? I després, bueno, els espais adequats per a les celebracions religioses als països del nostre entorn, no? De com s'està gestionant. Recuperant una mica història, sí? Recuperant una mica història, hem trobat aquesta experiència de l'any 2004. Aquí tenim, entre altres, en lloc jo destacat és el padre Carol, aquí present. Bueno, sí, allò és en la presó de joves, any 2004. Va ser una primera trobada interreligiosa que portava per nom Pregària Interreligiosa per la Pau. Quin sentit tenia? Bueno, era provocar aquesta idea de que les religions tenen punts de contacte, i el punt de contacte que tenen totes les religions, una de les idees, és la idea de pau. Totes les religions parlen de pau, parlen de fraternitat. I, amb la col·laboració i amb la participació de les diferents confessions reunides, es va muntar aquest acte, que va ser un acte, bueno, que va tenir diverses facetes, no? Una part que eren de textos de les diferents religions que parlaven d'aquesta idea de pau, càntics, després havia la idea aquesta de la petició, no? De lo que volem, a l'entorn d'un símbol més o menys reconegut internacional de la pau, que seria la idea aquesta de la coloma, no? O del colom, i després, bueno, els desitjos de cadascú en relació a la pau, posats d'aquesta manera en postis, i cadascú es posava, no? I després, bueno, més a prop, això era del 2004 i aquesta és del 2010, si no recordo mal, 11. És una activitat semblant, bueno, va ser una activitat del GETER, Grup de Treball Estable de les Religions, que va tenir un conveni amb la Direcció General durant bastant temps, i una part del treball que ells feien era també, no, les pregàries interreligioses, i en aquest cas va ser un acte simbòlic de la plantada d'una olivera al Centre Penitenciari de Joves. Bueno, en el context de tot això estava la labor aquesta que dèiem de trobada, no? De punt de trobada, a banda de lo que seria cadascú la seva religió, lo que ha de fer en quant a lo que seria assistència i la prèdica, no? També hi ha altres experiències de bones pràctiques que reflectim, que si un cas Agustí les pots comentar tu. Efectivament, fins ara us han explicat algunes iniciatives que s'han dut a terme a Catalunya, no les úniques, sinó alguns exemples del que s'ha fet anteriorment i que després en d'altres formats s'ha fet en d'altres presons també, simplement com a exemple o com a idea. Hem recollit també a la guia algunes experiències més de l'àmbit internacional i algunes experiències que, diguéssim, s'escapen ja pròpiament del que és l'àmbit de l'administració.
Per exemple, en aquest cas, hem posat l'exemple del primer congrés ibèric de pastoral penitenciària que es va fer l'any 2014 a Portugal com a exemple d'una iniciativa duta a terme per una confessió, en aquest cas per l'Església Catòlica, però que abundava en aquest treball, no? D'intentar millorar, en aquest cas, la dignitat de la persona a la presó. Un exemple d'una experiència internacional. D'altres també, per exemple, en aquest cas, es tracta d'una trobada ecumènica entre les diferents persones que s'encarregaven de l'assistència religiosa per part de l'Església Catòlica, l'Església Protestant, de les Esglésies Protestants, les Esglésies Evangèliques i les comunitats ortodoxes a França, i que va tenir lloc a Lió, si no m'equivoco, també l'any 2014. França, en els últims anys, per exemple, s'ha mostrat força preocupada o força interessada per tot el que és el treball dels assistents religiosos a dins la presó, posant-ho molt en valor, destacant-ho molt, amb una important tasca de reflexió, i això també s'ha visualitzat en el treball que fan les pròpies comunitats religioses i s'ha traduït en trobades com aquesta, no? D'una trobada ecumènica entre totes les persones, en aquest cas cristianes, no? Que s'encarregaven de l'assistència religiosa a les presons per compartir experiències i veure com es podia millorar. En aquest cas estem parlant d'experiències internacionals que bàsicament tiren endavant les confessions, però n'hi ha d'altres, i aquí també tornem a França, i ens han sortit això, exemples molt propers, no? de Portugal i França en aquest cas, però a la guia en trobareu algun altre d'entorns més llunyans. En aquest cas també us posem un exemple d'una iniciativa que va impulsar l'administració i que per tant també podria ser possible aquí a casa nostra, perquè no, com us dèiem abans, d'una trobada impulsada en aquest cas pel Ministeri de l'Interior francès, que és l'administració responsable, si no m'equivoco, dels serveis penitenciaris a França, i que va ser una trobada entre l'administració, les persones que s'encarregaven de gestionar les presons i les persones que s'encarregaven de proporcionar l'assistència religiosa per part de les diferents confessions religioses. Va ser una trobada de dos dies per reflexionar conjuntament sobre quin era el paper dels assistents religiosos, també per analitzar les dificultats i per veure com es podia millorar, què es podia fer per millorar la situació d'aquests, tant dels assistents com dels mateixos presos en funció de les seves demandes. Us he posat alguna foto. Això es va fer a l'Institut de Ciències Polítiques de París, per tant, va tenir un rang important. Amb inauguració del ministre en aquest moment, senyor Valls, no sé si us sona, actualment primer ministre i gairebé, bueno, conciutadà nostre, no? Com a mínim és nascut aquí. Doncs bé, ja us dic, aneu com un exemple de que en l'àmbit internacional aquestes qüestions cada dia preocupen més i hi ha més interès per posar en valor la tasca que duen a terme els assistents religiosos. Us expliquem més novetats de la guia. Bueno, entre las novedades, la guía incorpora un nuevo apartado en el que explica cómo solicitar asistencia religiosa a los centros penitenciarios. Allí está en destacar, allí es práctica habitual, o sea, que las religiones, los cultos, la presencia de los ministros de las diferentes religiones es habitual, y no es lo que es FEMA aquí, es dedicar un apartado de la guía on se explican, entre otras cosas, bueno, en primer lloc, que hi ha representants religiosos designats per les diferents confessions a cada presó. Amb això intentem, o s'intenta que cobreix les principals demandes d'assistència religiosa de les presons. S'intenta també que ressaltar la idea de que sigui ja pràctica habitual, i que lo és, però destacant la necessitat de que sigui accessible la informació i la via, el procediment de com demanar l'assistència religiosa, sigui per participar en una celebració col·lectiva o per una assistència religiosa individualitzada. I també està destacat, si amb tot això no, per la persona no és suficient l'assistència religiosa, que el reglament penitenciari contempla la possibilitat de que
qualsevol intern pugui demanar ser assistit per un ministre en concret, que pugui ser de la seva confiança o de la seva pràctica religiosa al carrer, i allò també, bueno, està en el reglament penitenciari, però en la guia se menciona i se destaca aquesta possibilitat. I després també, bueno, se menciona, reiterem la idea aquesta de que nosaltres treballem en coordinació, nosaltres me refereixo a la part de presons, treballem a presons, però decidim prenem decisions en tot el que té relació amb l'assistència religiosa, amb l'assessorament i la col·laboració que tenim amb els religiosos, o sigui, anem orientats per ells. Aquesta seria la novetat en aquest sentit de la guia. Incorpora en aquest cas a un nou apartat sobre el calendari de festivitats religioses de les diferents confessions. Com vosaltres sabeu, més bé que ningú, la celebració de les festivitats religioses és un moment superimportant per totes les persones religioses, però encara més potser per les persones que estan a les presons. Oi? A la Direcció General, des de fa temps, ja tenim un recurs a través de la nostra pàgina web, que és el calendari amb les diferents festivitats religioses vinculades a les diferents tradicions. Hem posat aquest calendari a l'abast de totes les persones que treballen en l'àmbit penitenciari a través de la guia. Els treballadors podran accedir a aquesta pàgina web on, amb un format molt senzill, vull dir, no és que sigui res massa complicat, i podran trobar el llistat de les diferents festivitats amb la data aproximada de celebració de cadascuna d'elles. Sabeu que això a vegades no és senzill, perquè també hi ha algunes confessions religioses que les seves festivitats o que la data de celebració de les seves festivitats pot variar en funció de factors com la lluna, no? Per exemple, ara, que és aquests dies, l'inici del Ramadà, doncs pot variar d'un dia, no?, en funció de la fase lunar. Bé, evidentment aquest és un tema molt important en el dia a dia de les presons, perquè evidentment cal gestionar l'alimentació. D'aquí la importància d'aquest calendari religiós que tracta totes les confessions religioses que hi ha a Catalunya, també amb la voluntat això, de que es coneguin totes, de que se sàpiguen quines són les possibles celebracions de tots els presos, sigui la seva religió, que hi ha a les nostres presons. Evidentment, aquí només es cita en aquest recurs només es cita la data i una breu explicació, però evidentment a tots els treballadors que vulguin més informació sobre aquestes celebracions es poden posar en contacte amb la Direcció General d'Afers Religiosos i, si cal, doncs nosaltres o els assessorarem o els dirigirem a les confessions respectives per tal que completin la informació que desitgin, que els hi convingui. La guia també incorpora un recull de recursos sobre diversitat religiosa. Aquest recull de recursos, bàsicament, és una bibliografia bastant extensa. Amb la mateixa idea que us deia abans, la idea és que tenim interès a que les persones que treballen a les presons coneguin més a la diversitat religiosa que hi ha a casa nostra, que hi ha concretament a les presons. Evidentment, qui vulgui es pot limitar a la guia. La guia és un recurs ampli, ja ho veureu. Vull dir, home, hi ha una bona estona de lectura a la guia, no te n'exerces en 10 minuts, però a part sabem i som conscients que poden haver-hi necessitats particulars per moments determinats. Per tant, si una persona necessita més informació sobre el calendari religiós o sobre les comunitats evangèliques o sobre les comunitats islàmiques, doncs aquí pot trobar recursos per ampliar la seva informació. En aquest cas us he posat una diapositiva, diguéssim, de la primera pàgina d'aquest apartat. Evidentment són unes quantes pàgines i trobareu bibliografia i algunes pàgines web de tota mena, de diferents perfils. Jo us he posat alguns exemples dels llibres que recomanen. A part, però, més enllà de les novetats de la guia, hi ha alguns apartats que ja estaven a la guia anterior i que bàsicament el que hem fet és completar-los. Per exemple, un apartat de recomanacions que ara us explicarà el Julio. L'apartat de recomanacions seria una mica la tendència a l'ideal, a lo que hauria de ser
i té el, la denominació de recomanacions perquè també es té en compte de que a tot no se pot arribar de cop, no? Però la idea és que es pugui arribar a tot això. No? La principal, la primera, és la idea de que el personal que treballa a presons orienti la seva pràctica professional d'acord amb els principis d'actuació exposats a la guia. Una mica, bueno, era el que estava parlant abans en la conferència de Vicky Molins, no? El que ens trobem en el dia a dia de la presons són professionals sensibles, no? A diferents necessitats i que intenten respondre a aquestes necessitats. No? Evidentment, el fet religiós, la diversitat religiosa obliga a tenir una orientació en un mental molt ampli i la guia d'alguna manera, bueno, intenta portar en aquest sentit, no? De dir, bueno, quins són els principis d'actuació que poden tenir, estan referits a la guia i el que se demana és que, bueno, que no sigui només un coneixement, sinó que sigui d'alguna manera es concreti en pràctiques, no? I sobretot pràctiques respectuosas de las creencias. También se insiste en la idea de la formación por parte de la administración, por parte del departamento o de los departamentos. Se ha organizado en diferentes ocasiones formaciones, ¿no? A nivel de nuestro centro de estudios, a nivel de la escuela de formación, hay la escuela de administración pública, cursos de formación continuada al entorno de la diversitat religiosa. Bueno, això és important perquè, bueno, la complexitat és gran i la informació dels cursos i sobretot no només la informació, sinó determinades dinàmiques que es poden establir als cursos permeten incorporar millor aquesta idea de la diversitat i aportar elements. També, bueno, entre les recomanacions s'insiste en la necessitat de donar informació en el primer moment, el primer contacte de les persones amb la presó, que és el moment de l'ingrés. Allò, bueno, ja s'està fent, hi ha instruments diferents, però, bueno, s'insiste en aquesta idea. Hi ha molta informació que se dona en aquest moment i una part de la informació hauria d'anar dirigida a com les persones poden accedir a l'assistència religiosa. També insistir en la necesidad de informar sobre las celebraciones religiosas colectivas y sobre lo que comentaban antes, los procedimientos para demandar la asistencia religiosa. También se recomienda que los centros penitenciarios intenten ofrecer menús variados y diversos en adaptarse a las presentes alimentarias de cada una de las religiones. Bueno, yo estaba referido en el reglamento de organización del servicio penitenciario, el reglamento catalán que diem, y está, bueno, evidentemente dentro de lo que serían los acuerdos y las legislaciones y la ley de libertad religiosa, ¿no? Bueno, nosotros lo que aquí apuntemos es a la idea de que se intente respetar a yo, que intente adaptar las. Después también. En relació també a los presentes alimentaris, la connexió que hi ha entre determinades celebracions i l'ús de determinats aliments. Aleshores, se recomana també que a les botigues dels centres penitenciaris hi hagi disponibilitat d'aquests aliments en relació a les festivitats que corresponguin. Per a algunes religions hi ha preceptes que tenen a veure amb les estades en infermeria, en cas de malalties o la hospitalització. També s'adverteix sobre aquesta relació i, bueno, i que també se tingui en compte. També, abans se parlava de les biblioteques, que les biblioteques tinguin material relativa a la religión y sobre todo el textos principal de las religiones, que ya haya disponibilidad por parte del internos a que es material, a que es textos. También se demanda que la gestión de las solicitudes de asistencia religiosa individualizada, que estas que hablaban antes, siguen fetas en la mayor diligencia y también, bueno, que
se tinguin en compte que determinades festivitats religioses, dates assenyalades o determinats rituals poden ser demanats pels interns i se tingui també en compte aquesta necessitat. Ara comentem els anexos amb informació sobre les diferents confessions religioses que comentaven abans. Finalment, ja el darrer apartat de la guia, ja arribem al final, és un annex amb informació sobre les diferents confessions religioses. La guia, com sempre ha tingut les guies de fets religiosos, té un apartat important referit això, a dades, informacions bàsiques sobre les característiques pròpies de les 13 grans confessions religioses que hi ha a Catalunya. 13 grans confessions, tot i que segurament en podríem trobar més. Llavors trobem, per exemple, fitxes referides al judaïsme, al taoïsme, sikhs, fe bahai, Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies, Església Adventista del Setè Dia, hinduisme, esglésies ortodoxes, budisme, testimonis cristians de Jehovà, islam, esglésies evangèliques i església catòlica. Evidentment, podrien haver-hi d'altres fitxes, és una classificació. També és cert que aquestes fitxes, la idea no és que siguin un tractat de teologia ni que siguin totalment exhaustives, perquè seria impossible. És a dir, vull dir, segurament totes les persones que s'identifiquen amb alguna d'aquestes confessions trobaran aquestes fitxes molt insuficients, segur. La idea és que sigui un instrument mínimament útil per tal de que les persones que estan treballant a les presons, en aquest cas, doncs tinguin uns coneixements bàsics sobre les diferents confessions. Després, com us deia, hi ha també un banc de recursos per tal de que aquelles persones que vulguin, que ho desitgin, puguin ampliar la seva informació sobre cadascuna de les tradicions. Totes les fitxes responen a un mateix format que és el que us posem aquí, i bàsicament ens expliquen de manera molt breu quina és la doctrina de cadascuna de les confessions, quins són els seus llibres sagrats o textos fonamentals, quins són els rituals més importants, quines són les autoritats religioses i persones consagrades al culte, com s'organitzen, quines són les seves celebracions principals, quins són els seus preceptes alimentaris, si hi ha alguna limitació pel que fa als aliments que poden consumir, qüestions vinculades a les formes de vestir i, finalment, aspectes molt específics que poden tenir a veure directament amb l'àmbit penitenciari. De fet, aquest darrer apartat, és com una espècie de resum molt dirigit a les persones que treballen a les presons. És a dir, tots els altres apartats són més genèrics, una explicació més general sobre la confessió religiosa, però aquest darrer apartat està pensat molt per aquelles persones que no volen llegir tant i només volen saber el més bàsic, el més específic, doncs poden anar directament a aquest apartat i es trobaran un resumet amb 4 punts sobre com són o què els hi poden demanar cadascuna de les tradicions religioses que hi ha a les presons. Tot va en funció del temps i de les ganes que hi puguin dedicar els treballadors. Poden fer la versió extensa o la versió més breu. Amb això crec que bàsicament us hem explicat els nous continguts de la guia, no ens deixem res, oi que no? Ho hem fet més o menys ràpid, esperem haver-ho fet entenedor. Evidentment, ja us dic que ens hem saltat moltes coses, però quan us mireu la guia podreu veure tot el contingut que hi ha. I ara doncs quedem a la vostra disposició per si voleu fer alguna pregunta, algun comentari, suggeriment, crítica. Una pregunta que no sé si està inclosa ja, la situació dels PPR, privació de pati i activitats recreatives, perquè entenem que l'assistència religiosa o la formació religiosa no és ninguna activitat lúdica. No sé si s'ha reflexat. Bueno, crec que específicament no s'ha reflectit aquesta idea. Bueno, en alguns centres fan restricció, no? Quan estan de privació de passeus no prometen anar. Però jo crec que és, per part nostra seria més un aclariment de cara a les direccions a donar l'indicació de que no, una cosa no té a veure amb l'altra, no? Que es poden habilitar o permetre la sortida. Però en qualsevol cas, la guia sí que posa l'accent en que fins i tot en aquelles persones que poden estar castigades, entre cometes, d'alguna mena de manera, continuen tenint els seus drets de llibertat religiosa. I en aquest cas s'ha incorporat una recomanació d'aquestes que us dèiem abans, específica,
que posa l'accent en aquest tema, justament perquè sabíem de la preocupació sobre, sobre aquesta qüestió. Vull dir que sí, efectivament podreu trobar un apartat que aclareix força aquesta, aquesta qüestió. Crec que es parla, perdona, es parla concretament del, de la gent que està en els departaments especials, crec que sí se fa la menció explícita en aquest cas, no? Respecte a això dels PPARs, els que treballem a interior, que som els que deixem sortir o no a la persona de la cel·la, en principi es considera que això és una activitat com anar a l'escola o anar a la biblioteca, que no és una activitat recreativa i la persona, si està a la llista, pot baixar i anar a l'activitat. Això és el que es fa a Quatre Camins, suposo que a altres centres també. I després jo tenia una pregunta o comentari, que era, creieu que el personal que treballa a presons coneix aquesta guia? Perquè jo, aquesta guia és del 2010, la que hi havia abans, i jo l'he conegut aquest any, i jo parlo amb els companys i ningú sap que existeix, i crec que necessitem que no només l'envieu, la pengeu a la web, o, envieu, o el director envia un e-mail d'aquests que envia en massa que ningú els llegeix, crec que necessitem que arribi d'una altra manera perquè la gent no el coneix i molts problemes que tenim en temes de com tractem els temes de religió és per desconeixement de la gent. Mira, en el cas de la guia anterior, la del 2010, es va enviar, considerar-se en mà, un exemplar en paper per cada funcionari. Sí, bueno, sí. Bueno, no sé cómo va a ser después la distribución al centro, pero la orden va a ser aquesta, ¿no? Y había un script dedicado a cada funcionario y la guía que se entregaba. Se va a hacer una publicación en papel muy grande, encara tenim algún ejemplar de la antiga guía. En el caso de la guía que está, la edición papel es más limitada y se insistirá, bueno, posiblemente en algún exemplar podem enviar als centres, però bueno, serà més restringit. I sobretot el que se farà serà la distribució que dèiem a través de correu electrònic. No? Intentarem, la intenció almenys és aquesta, no? Que al correu de cada funcionari l'arribi l'arxiu en PDF i després el que tindrem serà un avís o una publicitat en cada centre d'on es pot trobar l'adreça de web on es pot trobar la guia, en el cas de que per al futur, i possiblement el que farem també serà habilitar algun espai a través de la intranet per posar no només la guia, sinó altres materials que tinguin a veure amb l'assistència religiosa que pugui ser d'interès, no? I també fer difusió, perquè sempre passa el mateix, o sigui, no només amb aquest tema, sinó en general, o sigui, tenim tanta informació que, clar, una vegada que passa la pàgina de la informació, al dia següent tenim altra informació que hem de tenir en compte, no és només aquesta. No? Aleshores, el que farem serà una mica de manera continuada, reiterada o periòdica, fer el refresco, no? de la informació. No? Però sí, la idea és fer-la arribar com l'altra, que se va fer arribar en paper. En paper a vegades és més difícil que arribi, però bueno, la distribució no sé com es va fer, se suposa que sí, que va ser en mà. El que farem en aquest cas serà que a la bústia de correu de cadascú arribarà la guia amb l'explicació i amb un resum de lo que estem explicant ara. No? En tot cas, voldria dir que molt malament això no han llegit els correus del director, s'han de llegir els correus del director. No, i a banda d'això, clar, dir que justament clar, la guia anterior tenia 5 anys. És evident que tots els instruments, passat el temps, poden perdre efectivitat i una mica aquest és el sentit de fer una actualització, no? Doncs donar-li un nou impuls a aquest instrument i a partir d'ara fer-ne difusió. I aquí estem, avui comencem aquest treball de donar-la a conèixer entre tots els treballadors. Jo crec que en els propers mesos això es concretarà en diverses activitats, amb la idea de que efectivament tothom la conegui. Jo crec que des de la Direcció General d'Afers Religiosos, i estic convençut que també des del Departament de Justícia, no quedarem per fer-nos pesats perquè els treballadors coneguin les característiques de les confessions i els drets dels interns. Vull dir que intentarem que arribi a tothom.
Jo sé que la tinc la de 2010, la veritat no recordo com em va arribar, però sí que la tinc. Però entenc que està orientada, com que no la podem veure encara físicament, a tant a tractament com a vigilància, no? Sí, sí, té, o sigui, la idea de, tant de l'anterior com aquesta és que anava dirigida a la gent que té tracte, a professionals que tenen tracte amb interns. I justament una mica el que pensem és que a vegades la gent que té més relació amb els interns en aquest sentit és el personal de vigilància, no? Que ha de prendre decisions determinades, que són, no sé, en un catxeo, per exemple, no? Què hem de fer si trobem un llibre sagrat, no? O una imatge, o si va vestit de determinada manera, que puc dir o que no puc dir, o si reclama o no determinats aliments. O sigui, una mica la guia està pensada per resoldre situacions quotidianes, bueno, com una base, no? Segurament en la pràctica quotidiana sorgeixen moltes més dubtes, que abans comentava una mica jo, no? Però la idea és aquesta, sí. No és una guia només per un coneixement de les religions i de la diversitat religiosa, que té aquesta intenció. És per poder respondre a problemes pràctics que se plantegen perquè hem de prendre decisions i com ho fem per actuar amb el màxim respecte a les creences, no? Una de les coses que posen al llibre, a la guia, és que es poden donar, poden tenir objectes religiosos, per exemple, rosaris. A veure, les creus, per exemple, doncs és una cosa molt senzilla, és típic nostre, no?, del catolicisme, però les creus, jo en molts llocs no deixen donar-les i tenen raó, perquè les creus poden fer-se mal si són de metal, si són de fusta, no. Hi ha coses d'aquest estil també, no? Són detalls petits que no tenen a veure amb la religió, sinó tenen a veure amb la seguretat. I això també s'ha de tenir en compte. Que hi ha coses que, o per exemple, si un millor està xapado, bueno, en una cel·la de càstig, doncs en un moment determinat, o millor no convé que vagi a l'Eucaristia perquè no convé que estigui amb un altre que anirà, jo què sé. Hi ha coses que es poden entendre des del punt de vista religiós i altres es poden entendre des del punt de vista de seguretat. I això s'ha de tenir seny per dues parts, per la part religiosa i per la part altra. I aleshores, doncs, parlar. Parlem-ne, no? Com diu la caixa, doncs parlem-ne. Bueno, una mica el sentit que dèiem de les recomanacions anava en aquesta via que assenyales, no? O sigui, si pensem en termes de seguretat i de risc i de perill, qualsevol cosa pot ser un risc o un perill, no? I bueno, una cuchilla d'afeitar, no? Que esté com un objecte quotidià, també podria ser un objecte perillós, no? El que intenta la guia és justament, bueno, dins del que és aquesta visió que a vegades a les presons té molta força, és relativitzar o qüestionar determinades visions sobre objectes que poden tenir un sentit més enllà d'un possible ús físic. És a dir, és provocar aquesta reflexió i permetre relativitzar, perquè dic, bueno, sí, el dany que es pot crear amb un objecte d'aquest tipus possiblement sigui mínim frente a lo que podria, amb altres que estan corrent habitualment al centre, no? És sensibilitzar, una idea de la guia és sensibilitzar, és provocar la idea de que hi ha coses que tenen a veure amb l'interior i les creences de les persones i que, bueno, i que no són capricis d'alguna manera, no? Sinó que són també vinculats a drets que a capricis. I depèn del seny també de la... No deixàvem emportar bíblies perquè el paper bíblia es feia amb porros, imagina't. Això sembla una tonteria. I després, per exemple, també tu veus, si ets voluntari, coneixes les persones, saps que aquella persona que t'està demanant doncs creus és per vendre-les. Això és que totes les coses són molt relatives i s'ha de conèixer des de dins la qüestió. Són coses senzilles però són les quotidianes. Normalment no passen coses molt grans, sinó passen coses petites. I això penso que parlant és quan s'entén la gent. Jo penso que també
la idea de la guía es una mica contextualizar desde la religión determinadas cosas, ¿no? Claro, nosotros decíamos, bueno, en la religión católica se utiliza el vi y en otras religiones se utiliza el vi como un elemento litúrgico, ¿no? Si nosotros lo traían de la liturgia y pusieron la idea de vi a la persona, claro, estén pensando en una cosa que es completamente fuera de normas. Así que es aquí esta idea, ¿no? Y bueno, la religión te la seva el seu marc de conceptualización y el seu marc de comprensión, ¿no? Y aquel marc se ha de respetar. Aquí esta es la idea, ¿no? De la guía y de lo que nosotros consideremos que ha de ser la manera como se ha de conectar el mundo de la presó y el mundo de la religión, ¿no? Bueno, sin esa pérdida de vista lo que dios tuvo, evidentemente, ¿no? Que bueno, la presó continúa actuando en lo que le corresponde, ¿no? No hi ha cap altre comentari, ho deixem aquí. Això, a la sortida tindreu l'exemplar en paper, no només aquí la versió virtual. A més que us la podreu descarregar de les pàgines web, tant del Departament de Justícia com de Fer Religiosos. I ara us deixem amb una taula rodona que moderarà Xavier Badia, de Justícia i Pau, amb el Mohamed Halhul, el pare Jesús Roy i el Guillem Correa, que el tenim per allà, que ens comentaran la seva experiència en l'àmbit penitenciari.